Bona vesprada. Dir-vos que avui és un gran dia. Vicerrector de l'UGI, diputades i diputats autonòmics i provincials, regidors i regidores de l'Ajuntament de Borriol i més autoritats, veïnat del poble i gent que ha vingut a participar en les 25enes Jornades Culturals de la Plana de l'Arc, sigueu tots i totes benvingudes a Borriol. Abans de començar, sí que m'agradaria recordar a les persones que avui, per desgràcia, no estan entre nosaltres i que han fet que les jornades culturals, i que han fet molt per les jornades culturals, com per exemple Vicent Roger. Persones que es deixaven l'ànima perquè any rere any se celebraren aquestes jornades en els distints pobles i m'agradaria recordar-los en un fort aplaudiment. Com a alcalde tinc l'honor i privilegi d'inaugurar aquestes jornades i de compartir taula amb el senyor Vicent Cervera, vicerrector de la Universitat Jaume I, la senyora Virgínia Martí, alcaldessa de Cabanes i diputada provincial, i el senyor Serafí Bernat, organitzador de les jornades i professor del Departament d'Economia de la Universitat Jaume I. Avui comencem les 25enes Jornades Culturals de la Plana de l'Arc a la vila de Borriol. Serà un esdeveniment intens, ple d'activitats i que girarà al voltant de 4 eixos. La Via Augusta, el treball de la pedra en sec a Borriol, el nostre poble, la cuina, la gastronomia amb la garrofa i les olives de Borriol i les energies renovables i l'educació. Borriol es convertirà en el punt d'intercanvi de sabers i experiències culturals, patrimonials i gastronòmiques i esdevindrem la capital cultural del nostre país gràcies a la qualitat de la seva programació. Lectures de comunicacions i taules rodones, degustacions de productes locals, actuacions musicals, un recorregut guiat per lo que és sobre la Via Augusta i moltes més. També repartirem material molt valuós com és el mapa de recursos esportius, el mapa de la Via Augusta i els llibres de gastronomia de la Garrofa, receptari borriolenc i un glossari de l'utillatge tradicional dels oficis de la pedra de Borriol. Des d'ací vull aprofitar per agrair-vos a totes les persones, associacions i col·lectius de Borriol i d'altres localitats que vos heu brindat a preparar aquestes jornades amb tota la il·lusió del món i molt de treball i esforç. Concretament, la Conselleria de Cultura, Educació i Esport, la Diputació de Castelló, l'Associació Cultural La Botalària, la Unió Musical Lira Borriolenca, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Associació de Mestresses de Casa de Borriol, Club Muntanyer La Pedrera, l'Associació Cultural Amics del Patrimoni de Borriol, el Museu d'Història de Borriol, la Turistinfo del Borriol també, a la UGI, al Club Ciclista Borriol, al CEIB L'Hereu, a l'Institut de Borriol i a l'Escola Valenciana. Personalment, aquestes coses fan que sentisca especialment orgullós del nostre poble i de la seva gent. I bé, abans de donar pas a Serafí, vull acabar agraint-vos la vostra presència i que ens acompanyeu en un cap de setmana tan intens al voltant de la cultura del patrimoni. Moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies, senyor alcalde. Il·lustríssima senyora diputada provincial i alcaldessa de Cabanes, Virgínia Martí, il·lustríssim senyor vicerrector de la Universitat Jaume I, Vicent Cervera, il·lustríssim senyor alcalde de Borriol, Héctor Ramos, diputat regional, diputats provincials, alcaldes, regidors, regidores i altres autoritats, companyes i companys de la comissió organitzadora, companyes i companys de les comissions organitzadores dels anys anteriors, col·laboradors, autors de llibres, conferenciants, comunicants, inscrits a les jornades, senyores i senyors, amics i amigues, tots,
bona vesprada. És per nosaltres, jo us parlo en nom de la comissió organitzadora, una immensa satisfacció poder adreçar-nos i manifestar-los la nostra alegria en veure que un any més i després d'una etapa molt difícil ens tornem a ajuntar. Estem molt satisfets de la feina feta i molt contents de l'acollida que ha tingut la nostra proposta d'actes, ja que, malgrat els problemes que hem tingut amb els mailings, per la qual cosa es preguem disculpes, hem tingut que tancar la inscripció quan hem arribat al número de 200 persones. Nosaltres teníem prevista aquesta xifra i no podem continuar admetent més persones, però les que vinguen seran benvingudes i compartirem el que siga possible. El senyor alcalde ha fet referència, agraïment a totes les institucions que han col·laborat. Jo no puc deixar de ressaltar, en primer lloc, l'agraïment a la Universitat Jaume I. La Universitat Jaume I i aquestes jornades compartim molts objectius, entre ells buscar la cohesió territorial. I per aquest motiu, i des de 1996, Universitat i jornades hem anat sempre de la mà. També vull destacar l'agraïment a la Diputació de Castelló. Quan vam anar a presentar-li el projecte al president de la Diputació, com els anteriors presidents de la Diputació, es va ficar a la nostra disposició. I molt especialment crec que tenim que agrair al personal de publicacions i a la diputada Virgínia, que està avui entre nosaltres. I, com no, a l'Ajuntament de Borriol. Tinc que dir, amb molta satisfacció, que ara fa un any vaig anar a parlar amb les autoritats locals i me van assegurar que farien tot el que farà falta per a fer bé les jornades. I tinc que dir que ho han fet amb molta generositat. Estic molt satisfet de la col·laboració que hem tingut de l'Ajuntament de Borriol. També a les altres institucions que he ressenyat, no vaig a repetir-les, sols voldria afegir una cosa, una idea, i és que les institucions públiques estan obligades a fer aquest tipus de coses. És important que els ho reconeguem, però han de saber que és la seva obligació perquè les hem creades i les sostenim entre tots. Més d'agrair és a la societat civil, tant si està organitzant associacions com personalment, la seva tasca que fan per aquestes jornades i per tantes coses que possibiliten l'existència d'una societat civil forta. En aquest sentit, crec que moltes associacions, no me resistisc de destacar la tasca que han fet, com totes les edicions anteriors i en tots els pobles, les mestreses de casa, que ens permetran gaudir del menjar, i l'associació La Botelària, que s'han encarregat dels papers i dels diners, que no és cosa menys important que els menjars. El programa d'aquestes jornades és dens i variat. El senyor alcalde ja ho ha explicat i, per tant, me permetré no repetir el que tenia pensat. Només, tal vegada, destacar que contem amb persones molt qualificades per a les objectes, per a les qüestions que els hem plantejat. I voldria destacar la conferència que després tenim en Arturo Zaragoza i també que tenim una conferència d'una persona que és membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i és de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que com és la nostra rosa, sembla que no siga res, però és tot això i jo crec que cal reconèixer-ho. Però de totes les associacions i totes les institucions que han col·laborat, també no puc deixar de destacar, perquè per a mi és una de les més entranyables, la tasca que han fet els mestres i els professors dels col·legis i del centre que tenim al poble. Han col·laborat en els xiquets, han intentat apropar les jornades a la joventut i crec que això és de destacar. I ens han preparat una exposició que després anirem a visitar. Es compleixen 25 anys, 25 edicions de les jornades de la Plana de l'Arc. 25 és una xifra que sembla oportú fer una valoració, però jo tinc un problema, i és que com estic dins no puc veure des de fora i com ho veig des de dins no puc ser objectiu, per la qual cosa no puc fer una valoració ajustada del que han significat les jornades de la Plana de l'Arc. Ara, sí que no me resistisc a destacar
que des de la perspectiva investigadora, des de la perspectiva de divulgació, la tasca duta a terme en totes les edicions ha estat admirable. Pensem que estem parlant de més d'una cinquantena de llibres monogràfics. Estem parlant de més d'un centenar d'articles recollits en les corresponents actes de cada jornada. Estem parlant de diverses desenes de conferències, de taules redones, d'exposicions. Hem fet catàlegs, fullets, llibres, díptics, tríptics, mapes. Hem fet una tasca realment extraordinària. Però de tot això, per a mi, el més important és que aquestes jornades ens han permès retrobar-nos els amics any rere any per compartir il·lusions i compartir projectes. I això, al meu parer, es diu fer país o cohesionar territori. I des d'aquesta perspectiva crec que això pot ser el més interessant de les jornades culturals. Penseu que al País Valencià poques comarques tenen una cosa pareguda a nosaltres i cap que puga ser comparable en termes de persones, de capital humà o d'economia o de riquesa com els nostres xicotets pobles, ninguna fa una cosa pareguda. Per tant, ens podem ufanar perfectament d'això que estem fent. Aquestes jornades són el fruit d'una confluència de molts factors i crec que sí que és convenient destacar-ho. En primer lloc, la bona idea que van tindre els amics paulatins de l'associació La Balaguera allà per 1995, que van pensar iniciar aquest camí. Després, tota la il·lusió que han ficat centenars i centenars de persones de les organitzacions cada any treballant en cada edició. El nombre d'inscripcions deu estar al voltant de 5.000 i això ha permès sostindre una bona part de les despeses de les jornades i, per tant, tindre autonomia per a fer les jornades com considerem convenients cada associació que les ha organitzades, que no deixa de ser importantíssim. I, per últim, la magnífica acollida que hem tingut sempre en tots els pobles, en els 10 pobles en els que s'han celebrat. Els pobles, els veïns, sempre s'han volcat en les jornades. Bé, van començar en 1996. Des d'aleshores fins ara ha plogut molt, ha passat molt de temps. Els pobles han canviat, al meu entendre, de la manera més radical en tan poc de temps com s'ha produït al llarg de tota la llarga història centenària que tenim ja. Des d'aquella primera edició, del 96, fins avui, la comarca ha guanyat més de 5.000 habitants. El poble, en termes absoluts, que més ha crescut és Borriol, que ja estarà, no sé, l'alcalde sabrà, al voltant de 6.000 o quasi 6.000. Falta poc per 6.000, llavors n'érem poc més de 3.000. El poble que més ha crescut en termes relatius ha sigut la Pobla. El malefici Sant Vicent Ferrer ha desaparegut. La Pobla ha més que duplicat el número d'habitants des d'entonces. Però les localitats més allunyades de la Plana han continuat perdent població, en la qual cosa els desequilibris espacials no han revertit, ans el contrari. Els polígons industrials i els llocs de treball associats s'han escampat per molts indrets. Hem entrat a formar part de l'àrea metropolitana de la Plana, o, això per dir-ho en paraules suaus o políticament correctes, algú podria pensar que hem estat fagocitats per la Plana. Això fa que en molts pobles, tinguen molts veïns que són residents urbanites. I això modifica les idiosincràsies dels pobles. Ha millorat, evidentment, quasi tots els aspectes que podem nosaltres observar. Tenim més serveis públics, tenim més serveis a empreses, les vies de comunicació i sistemes de comunicació i de transport han millorat, el nivell de formació i qualificació dels joves és millor i tots tenim, en general, una millor qualitat de vida. Això és inqüestionable. Però de totes les transformacions que s'han produït en les darreres dècades, tal vegada la que més impacta en la nostra vida, tant en l'aspecte individual com en la vida social, siga l'arribada de ciutadans. Uns venen de molt a prop, bàsicament de la Plana, a viure als nostres pobles. Uns altres venen de països molt allunyats.
Ells constitueixen una força de treball extraordinària i imprescindible pel funcionament de la nostra societat i també aporten una gran capacitat de consum que activa els mercats i l'economia comarcal. Però els que venen de fora també són persones i són sers amb drets humans i són sers que tenen tots els drets que consagra la nostra Constitució. Són portadors d'una riquesa religiosa, ideològica i lingüística extraordinària. En aquests 30 anys ens hem transformat en una societat oberta, plural, multicultural, multiètnica, multilingüística, acollidora i respectuosa, amb els al·lòctons, però també amb totes les persones que pensen, senten i viuen de manera diferent a la majoria. Mai havia arribat tanta gent de fora i mai les diferències o les distàncies intergeneracionals havien estat tan marcades. Per aquests motius, pense que les jornades de la Plana de l'Art són extraordinàriament oportunes en aquests contextos. Per acabar les meves paraules, repetir els agraïments i, en motiu dels 25 anys, voldria destacar, per una banda, una persona que ha estat la dovella central o la clau de les jornades, que és el professor Joan Mateu, i també recordar a dues persones que han faltat. En primer lloc, fa molt de temps, el doctor Ramon Rodríguez Culebra i fa poc al mestre, a l'amic, al dinamitzador cultural que ha citat el nostre alcalde, Vicent Roger. A tots ells, moltes gràcies pel civisme i la seva entrega a les jornades i a vostès, moltes gràcies per l'assistència. Bona vesprada a totes i a tots, alcalde, Héctor, vicerector, diputats autonòmics, alcaldes, companys, veïns, veïnes. Després de 2 anys, 25 anys fem ara, però després de 2 anys de pandèmia que no hem pogut realitzar les jornades de la Plana de l'Art, ja tornem així una altra vegada. Jo, la veritat que estic en qualitat de diputada provincial, jo soc la diputada provincial de Turisme, però forme part d'esta comarca i d'aquestes jornades. Entonces, el meu cor parlarà potser més com a alcaldessa que com a diputada, com a veïna, que també formem part d'aquestes jornades. Jo crec que subscriuria totes les paraules que ha dit ara Joan Serafí, estimat Joan Serafí. La veritat que quant de talent que tenim a aquesta comarca, tantíssima gent que ha treballat de manera desinteressada per posar en valor tota la nostra cultura, les nostres tradicions, que pervisquen i que continuen. Jo així veig a gent de tot tipus d'edats i això és el més important. Jo el que sí que voldria dir és que un dels reptes que tenim en aquestes jornades, i crec que conforme han explicat avui aquesta vesprada des de l'Ajuntament de Borriol i els organitzadors de les jornades ja ho han fet, és apropar-nos a la joventut, apropar, i que això té que continuar i té que perviure. I per això la gent jove té que conèixer, els adolescents tenen que conèixer aquestes jornades i assegurar-nos de la pervivència de les mateixes i que puguem parlar de moltíssims anys més. Des de la Diputació, com bé ha dit Joan Serafí, totes les corporacions que han estat han donat suport a aquestes jornades com no podria ser d'altra manera. Sí que és veritat que des de l'àrea de cultura és des d'on se dona el suport. La meva companya Ruth Sant és la que donen el suport per a poder fer totes les publicacions. Això val molts diners, és veritat. El tindre a la Diputació al costat, i estic totalment d'acord, Joan, en el que has dit, que les institucions no n'hi ha que agrair molt res, perquè al final tot el que fem
és en diners públics, és la nostra obligació el donar suport a jornades com aquestes per a que la nostra cultura tingui aquesta pervivència i és el nostre deure estar al costat de la gent, com en aquest cas l'organització d'aquestes jornades. Jo simplement m'agradaria agrair a totes aquestes persones anònimes, totes aquestes persones que dia a dia, reunió rere reunió, després de deixar aparcats els seus llocs de treball, reunir-se per a poder donar vida a aquestes jornades culturals, tantíssima gent que participa i tantes hores que estan invertides en aquestes jornades, realment són els que tenim que donar les gràcies any rere any, jornades rere jornades. 25 anys són molts anys, 25 anys d'unes jornades culturals de qualitat i, com bé deia Joan Serafí, possiblement no n'hi ha cap altres en tot el País Valencià. D'això és del que tenim que treure pit i tenim que estar ben orgullosos. Jo també voldria donar les gràcies a tots els alcaldes que també estem ací, perquè a raïs d'aquestes jornades el que fa és que fem territori i entre nosaltres ixen i afloren altres tipus de projectes que fan comarca i que al final és el que volem, que donar pervivència a la identitat de la nostra comarca. Jo, al final, per a despedir-me, espero que tinguin unes bones jornades, que gaudisquen de la variada i extensa programació que ens han programat i que tinguin molt bon cap de setmana. Gràcies. Bona vesprada a totes i tots. Gràcies i benvolgut alcalde de Borriol, alcaldessa de Cabanes i diputada provincial, Serafí, company de tants anys a la universitat, alcaldes i alcaldesses de la comarca de la Plana de l'Arc, senyores, senyors, i puc dir amics i amigues que esteu també en el públic. Ja dic, per a mi és una satisfacció poder compartir en esta vesprada la inauguració de les jornades com a vicerector, per una banda, d'Infraestructures de la Universitat Jaume I, en representació de la rectora, que sí que m'ha traslladat que no ha pogut acompanyar-nos, i des de la seva part i també de la resta del Consell de Direcció el desig que siguin unes jornades molt profitoses i un èxit, però també hi ha una doble part perquè d'alguna manera, ja dic, com a membre de l'equip de govern, però també me sent molt vinculat a tota la comarca, aquesta banda dels meus pares, que ma mare era de Valldalba, però després el meu dia a dia, a banda de la part professional i institucional per la que estic ací, tenim molta vinculació en aquesta part social que comentava, de clubs que col·laborem en ells per a activitats esportives i demés, i que ens ha fet, a mi en particular i a molta més gent, acabar descobrint tota la riquesa i el patrimoni natural i cultural que tenen aquestes comarques. Ahir sí que he de dir-vos que tot això ens ha permès donar una difusió més enllà del que era una activitat esportiva, per exemple, i que jo crec que és una manera, com se deia abans també, de fer territori. Tornant al meu paper institucional, ja dic que un poc és per el que estic, ja s'ha ressaltat la participació de la universitat des de l'inici de les jornades, des de la primera convocatòria en l'any 96, que ja ha plogut molt, efectivament, i en aquest sentit la Universitat Jaume I, com no pot ser d'altra manera, com un element molt impulsor de la nostra província, que algun dia hi haurà que avaluar l'impacte que ha tingut la creació de la universitat en la província, estem darrere de totes aquestes iniciatives, ja dic, i vull també expressar i traslladar-vos el compromís de la rectora, en aquest cas de comunitat pública, de continuar mantenint aquesta activitat, per diversos motius. Per una banda, per la importància, en el que he dit abans, en el que és el desenvolupament del territori de l'interior de la província, algo que se parla molt, i concretament en aquest cas del que ens ocupa, que és les comarques de la Plana de l'Arc,
però és una província que, per sort o per desgràcia, molt vinculada sempre en la part de la costa, que tot el món coneix, i aquest interior, torna a dir, és el gran desconegut, i he de dir-vos que molta gent de la que ens visita acaben sorpresos gratament de tot el que tenim en la franja costera cap a dins, diguem, des de les muntanyes del desert de les Palmes fins a Penyagolosa. Per altra banda, les jornades també, un dels motius és aquesta mobilització social que fica en valor el que deia, este patrimoni natural, tradicional, històric i social d'aquest territori, en concret de tota la comarca, i sobretot que és un espai, com ja s'ha dit, com ha dit Serafí molt bé, de diàleg, on parlem d'aquest coneixement bàsic, d'aquesta cultura més propera, més d'anar per casa, però que realment és la que té un valor i la que cohesiona molt, també com apuntava Serafí, el territori. I aquests elements que no hi ha que oblidar, tant la història com el territori, i sobretot els que vivim en el territori, ser conscients d'aquest patrimoni, torna a dir, cultural, natural que tenim, que moltes vegades, per el tindre-lo, no acabem de valorar-lo en la mesura que toca. Jo també, com a no, vull felicitar a l'organització de les jornades per el programa. Sé el que costa des del punt de vista d'una organització basada en, com s'ha dit, totes aquestes associacions que han col·laborat i demés. És un treball desinteressat, que sé que molts i moltes de vosaltres al final són fora d'hores, llevant temps d'estar en la família i caps de setmana i demés dedicats a preparar aquest extens programa que hem comentat, que abarca molts àmbits de coneixement. La veritat és que m'ha sorprès perquè des del que és l'arquitectura tradicional, la gastronomia, l'esport, la sostenibilitat energètica, la comunicació audiovisual, és impressionant. La veritat és que quan estava escoltant el tal, i dic, bueno, enhorabona, Serafí, no sé com ho ha aconseguit. I a la resta dels organitzadors, de veritat, que és un programa que... I sé el que costa coordinar totes aquestes coses, m'ho puc imaginar. Però, bueno, simplement jo crec que un any més, i ja són 25, i esperem que per molt més, és un foro, per dir-ho d'alguna manera i de més, que és el que d'alguna forma fa que tinguem aquest moment per a coses que acabem parlant uns en altres, poder-les ficar-les en comú, i és una oportunitat, ja dic, i desitjar que siga per molts anys més. Sinó que simplement, ja dic, en nom no sols de l'equip de direcció de la Universitat Jaume I, sinó de tota la comunitat universitària, enhorabona per aquesta iniciativa, gràcies i que siga molt profitós.